Dilluns de Pasqua, a 1:15, Televisió de Porreig retransmetrà les caramelles de la Polifònica de Porreig per primera vegada en directe des de la Plaça Nova. Caramelles amb mesures serà una única cantada amb dues sardanes i un vals que la Polifònica oferirà al poble amb distància de seguretat i mascareta.